Banca for Andorra is Morabanc. Que és el tercer cop en 5 anys que ens otorguen el Premi de Banker, el que ve a reafirmar, entenem, una manera de fer banca basada en uns valors i en un equip professional. Tot això ho fem gràcies a l'equip que tenim a Andorra i a uns quants països que ens ha anat molt bé. Des de fa més de 6 dècades, a Morabanc fem una banca familiar amb un clar compromís. Amb els nostres clients, amb la societat, amb la cultura, compromesos amb l'esport i el medi ambient. Treballem amb un esperit modern, seguint valors tradicionals, per ser el millor banc pels nostres clients i la millor empresa pels nostres treballadors, per ser forts a Andorra i mirar més enllà, amb presència a Miami, Zurich, Uruguai i Dubai. Tenim clar que la solvència, la solidesa, la confiança i la fortalesa són el camí a seguir. I aquest 2013 hem estat designats com a Banc de l'Any a Andorra per The Banker.